El divendres 3 de novembre, el consistori de La Palma va celebrar a 2:15 del vespre a la sala de plens municipal una sessió de ple extraordinari amb un únic punt de l'ordre del dia, l'aprovació de les ordenances fiscals de l'any 2018. El ple, amb una durada de 2 hores i 47 minuts, es va encetar amb la lectura per part d'Esquerra Republicana d'un text crític amb el govern espanyol per denunciar la decisió de la jutge de l'Audiència Nacional, Carmen Lamela, de decretar presó incondicional per a Junqueras i els 7 consellers de la Generalitat. Per això, faig meves les paraules del meu president Oriol. Hem de seguir sumant i sumant, construint una gran força política al servei de la llibertat i la justícia. Seguidament, els partits es van posicionar al respecte i van fer un breu parlament, denunciant que la mesura és totalment desproporcionada, inclòs el Partit Socialista, tot i que el seu regidor, el Pedro Ardoi, va remarcar que el posicionament del seu partit és contrari a la independència. Hi ha un interval entre... Tot seguit, l'equip de govern va procedir amb les explicacions de les modificacions de les ordenances fiscals per a l'any 2018, que segons paraules de l'alcalde, el Xavi González, s'han efectuat sota una política redistributiva dels ingressos i que busquen garantir els serveis municipals bàsics en un estat adequat, optimitzar-ne alguns i fer que donin resposta a les necessitats bàsiques de les persones del municipi que més ho necessiten. A La Palma, segons les dades de l'any passat, el nostre municipi té una pressió fiscal per habitant de 550 euros. Aquest indicador es calcula considerant el pagament de l'IBI, l'IAE, els vehicles, les construccions i altres impostos, així com les taxes d'aigua, escombraries o llicències urbanístiques, entre d'altres. Una mica resumint o plantejant el que ara vaig a desenvolupar, que és en explicar un per un les ordenances, el que sí que podem dir és que estem que la voluntat, i en aquest exercici ja es veu aquesta línia, que es vol rebaixar els impostos que tenim més alts, per exemple, que és el de l'IBI, i volem ajustar impostos o taxes que estan en un nivell més baix, una mica amb la voluntat d'equilibrar-los i equiparar-los amb la resta de municipis del voltant. Una mica si entrem ja a detallar totes les ordenances, tots els impostos i taxes, que és una mica l'objectiu d'aquest ple, és a dir, una proposta d'acord de modificació de les ordenances reguladores dels tributs municipals en la seva aprovació inicial. Farem una mica de repàs de quins són aquests canvis que plantegem per aquest exercici. D'entre totes les ordenances fiscals municipals, la proposta de l'equip de govern en modifica 12, algunes només amb canvi del redactat o petits matisos d'aplicació. L'IBI, que fins ara es trobava al 82%, es vol baixar fins al 80%. Anys enrere aquest impost es trobava al 86%. Aquesta reducció suposa un decrement econòmic de 30.000 euros. La idea del govern és poder reduir el tipus impositiu sobre la base de la suposada regularització de l'increment del valor cadastral i així fer una baixada del tipus impositiu l'any 2019. L'impost d'activitats econòmiques, fins ara amb el tipus aplicat de l'1,80%, un dels més baixos de tota la zona i de municipis similars a La Palma, puja al 2%. Aquest petit increment suposa un augment de 5.000 euros per a les arques municipals. L'impost de vehicles de tracció mecànica, també un dels més baixos del voltant, puja de l'1,7 a l'1,8%. Aquest augment impositiu equival a un increment de 10.000 euros al capítol d'ingressos de l'Ajuntament. Al seu torn, l'impost de l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana, conegut com la plusvàlua, es redueix del 29 al 28%, suposant un decrement de 5.000 euros. A l'ordenança d'ocupació de terrenys d'ús públic s'aplica un augment en la quota mínima que passa dels 5 als 10 euros. Si s'ha d'ocupar una part de la calçada, l'import és de 0,66 euros per metre quadrat i per dia, amb una quota mínima de 30 euros. Si l'ocupació és total, l'import és de 3,3 euros per hora d'ocupació, amb una taxa mínima de 100 euros. Tots tres supòsits estan justificats per l'actuació de la policia local en tasques de tancament i senyalització de la via. Respecte a les taxes per expedició de documents administratius, només reben un increment les certificacions d'atestats emeses per la policia local a les assegurances, pujant de 90 a 100 euros. Aquest augment suposa un increment dels ingressos en 350 euros, segons la xifra de documents expedits l'any anterior.
També queda modificada la bonificació de la taxa per llicències d'activitats, que passa del 50% de la quota tributària per a noves llicències a una bonificació fiscal del 100% fins als 400 euros de bonificació. Si la quota és superior, s'haurà de pagar la diferència. Aquesta mesura beneficia els petits comerços i suposa un augment de 150 euros d'ingressos municipals. En quant a la taxa reguladora de la prestació de serveis esportius i lloguer d'espais, només es modifica el pagament dels 6 euros del lloguer de la sala de juntes per a particulars i entitats amb ànim de lucre. Respecte a la taxa de recollida d'escombraries, també pateix modificacions en quant a la bonificació de 10.000 euros que s'hauria d'haver aplicat l'any en curs. Aquesta modificació, però, degut a una impossibilitat administrativa, queda posposada pel curs següent, aplicant-se una bonificació de 7,5 euros per rebut durant tot l'any 2018. També queda modificada la taxa d'ocupació de terrenys d'ús públic, on canvien les regles particulars d'aplicació. La quota de 0,33 euros es manté, però la quota tributària mínima ara serà de 30 euros. Les entitats sense ànim de lucre resten exemptes d'aquesta taxa. A causa de la major demanda per part de particulars del servei d'utilització de material municipal, s'han modificat alguns aspectes. Ara el material s'haurà de demanar amb una setmana d'antelació i les sol·licituds només seran ateses en funció de la disponibilitat del material. S'hauran de deixar 20 euros en concepte de préstec que es retornaran sempre que el material estigui en bon estat. A més, si es vol que el trasllat del material es faci per part de la brigada, el servei tindrà un cost de 20 euros i sempre en hores de treball municipals. Finalment, pel que fa al preu públic que regula la publicitat en els mitjans de comunicació locals, es concreta que queden exemptes d'aquesta quota les entitats que tenen conveni de cooperació amb l'Ajuntament. En total, aquestes modificacions suposen una rebaixa general de 29.400 euros menys d'ingressos en comparació amb els de l'any 2017. Després de les explicacions del govern, els partits es van posicionar. El PSC va votar a favor de les ordenances fiscals, tot i haver proposat baixar el tipus de l'IBI al 0,79 per l'any 2018. La seva intenció és pressionar per poder baixar-lo al 0,75 per l'any 2019. Per equilibrar els 30.000 euros que deixaria d'ingressar l'Ajuntament, va proposar solucionar-ho modificant altres partides pressupostàries. A més, va tornar a demanar, com va fer en el ple anterior, que aquesta sessió plenària tampoc es cobrés per part de cap regidor. La intervenció d'Esquerra Republicana va ser crítica amb les decisions de l'equip de govern. Enric Ballbé creu que hi ha marge per reduir impostos i també creu que hi ha partides que es poden reduir. Va dir que la pressió fiscal de la Palma és de les més altes del Baix Llobregat. Pel que fa a les plusvàlues, va dir que segons els indicadors macroeconòmics no trigarà molt a haver-hi més activitat immobiliària al municipi. També es va mostrar en contra de la pujada de l'impost de vehicles, argumentant que en cada nucli familiar ja hi ha pràcticament 2 vehicles, fet que agreuja la pressió fiscal de les famílies. En general, va dir que a ell no li quadren els comptes i que creu que no hi haurà un decrement de 29.400 euros. Per part del PDeCAT, amb una intervenció inicial de 40 minuts, van deixar clar que el seu vot seria negatiu, principalment perquè no havien tingut l'opció de votar cadascuna de les modificacions per separat, sinó de forma conjunta. Segons l'exposat pel regidor Jordi Segura, les ordenances han de rebaixar la pressió fiscal, ajudant a les situacions de pobresa social. Van proposar baixar l'IBI sobre la base de la regularització cadastral o donar ajuts als menors de 30 anys durant els 2 primers anys després d'adquirir un nou habitatge. En el seu Parlament va expressar que el seu partit va rebre documents amb canvis substancials en el redactat, segons els textos rebuts amb anterioritat, on faltaven alguns informes o paràgrafs. Durant la seva intervenció va analitzar tots els punts que han patit modificacions per expressar el punt de vista del seu partit. Finalment, després de gairebé 3 hores de ple, la proposta de modificació de les ordenances fiscals per l'any 2018 es va aprovar amb 6 vots a favor de la Palma Sempre i el PSC, i 5 en contra del PDeCAT i Esquerra Republicana. Recordem que el ple es pot veure de forma íntegra al canal de YouTube de la Palma TV. Sense cap més punt en l'ordre del dia, gràcies per l'assistència i fins al proper ple.